directament al Palau Iker número 16. Per què? Perquè allí es troba, com no, doncs, la persona que quan te toca ja te fa guapo. Sí. Sílvia Forcadell, bon dia. Bon dia, Jordi. Com estem? Bé, i tu? Bé, pues mira, ja és... avui què és? Avui dimecres. Sí, i vaja dia que fa. Bueno, és que ja l'hivern torna a aparèixer. Sí, ja ho he vist. Torna a vindre l'hivern i no sé com acabarem, tots constipats. Bueno. Tots constipats. Això és bo, que això les defenses també les activa. Com que les activa? Claro. El te constipes, tu mateix te sanes. Claro, com que més te constipes, més defenses tindràs. Claro. Això està, claro. Això està clar. Que portem una temporada tan... tan protegits, yeah. Que ara, claro, somos un blanco fàcil totalment. Els virus. Els virus estaven ahí cuando se quiten la mascarita. Voreu, voreu. Cuando se comiencen a hablar entre ellos y a reunirse entre ellos, podremos ahí a revolcarnos. Però és el nostre estat natural, reunir-nos, parlar sense mascareta, clar, parlar cara a cara, abraçar-nos. I hem estat un temps i això mos ha fet dèbils i ara, pues bueno, pues toca. Però bueno, igualment cuidem-nos perquè si no pressionarem una altra vegada a les urgències, que m'han dit que ahir les urgències estaven plenes. Com tots els anys, Jordi. Perquè es barregen, no, perquè estan barrejant en dos grips. Ah, bueno, claro. I clar, hi ve molta gent, i sobretot la gent gran, doncs, quan se constipa doncs, li senta més malament. Pues per això ens hem d'alimentar bé, hem d'anar una miqueta al solet quan faci bon temps. Sí, agafar vitamina D. Hem d'agafar vitamines, vull dir, hem de fer este tipus de vida sana. Clar que sí. Alimentar-nos sobretot molt bé, que l'aliment és la nostra medicina principal. Tu a què no te'n vas a dormir? Jo em vaig a dormir sobre les 11 o por ahí. I a què no t'aixeques? Pues a les 7 i mitja. Doncs poc, no? Sí. No vols dir? 7 i mitja, jo te veig abans caminant pel poble. Sí. No? A vegades a les 7 ja estic caminant. Per tot això, que és camines, etcètera, etcètera. Claro. Que, clar, aquesta setmana estem fent tot allò, tu i jo, quasi tota la ràdio sola, eh? Sí. T'has donat compte o no? Vaja. Perquè ara la gent dirà, això que és la xafarderia o la secció de Sílvia Forcadell. Queda poc pels Oscars ja. Queda poc, eh? Què es porta ara als Oscars? Ara, què creus que es portarà? Se portarà los clàssics de sempre, lo típic vestit negre, de Dior, a la millor, lo vestit roig, lo Chanel, tot això se portarà tot, lo de sempre. Los clàssics de les grans firmes, segur, segur. I aquí no hi ha machisme, és dir... Per què s'ha de mirar sempre com vesteixen elles i no se veu mai el com vesteixen ells? Bueno, si vosaltres vestiguésseu com Eduardo Casanova... A mi no m'agrada com vesteix com Eduardo Casanova. Ah, però esta és la qüestió... Però això ho fa ell per provocar. Vale, però ara imagina que tots els homes vestiguésseu més o menys així, al vostre estil, però en esta mena de flau, saps? Pues, vos mirarien igual a vosaltres que a nosaltres? Què passa, que porteu tots el mateix traje blau, bueno, marí, pues... o negre, o gris, plata, o... Bueno, però poden anar en xandall. Bueno, també poden i no ho fan. No, o... Però un xandall no seria tan xulo com un Versace. Jo crec que Eduardo Casanova intenta fer de Lady Gaga i no li està sortint. Sí que li està sortint? No, a mi no... Jo crec que Lady Gaga li queda bé, encara que es posi xuletes de corder. Sí, que li queda bé Lady Gaga. Però en ell no. En ell també, jo crec perquè que... tu no t'agrada, però sí. Però és que l'Eduardo Casanova és una d'aquestes persones... Jo vaig així només per provocar comentaris. També tens raó. Com Miley Cyrus. També tens raó. Miley Cyrus ja s'han tranquil·litzat, no? S'han tranquil·litzat? Bueno, aquesta cançó l'ha petat, eh? Quina, la de... La de Flowers, l'ha petat. És boníssima, aquesta cançó. No l'he sentit. Pues te recomano que la sentis. Però també te recomano, que això també m'ho va explicar Joan, sí. I de veritat que és xulo. Per cert, que he de parlar amb el teu fill, que sí? L'han renovat. Sí. L'han renovat per a continuar preservant la figura de Sebastià Juan Arbó. De Sebastià Juan Arbó. És la meta de la seva vida. No, no... Sí. Bueno, després t'ho diré. Jo tinc una teoria sobre el teu fill. Ah, vale. Vinga. La qüestió, que ho estàvem parlant perquè Bruno Mars va fer una cançó que es diu Cuando yo era tu hombre, ¿vale? Sí. Que, bueno, pues és la que Liam Hemsworth li va fer el dia de la boda a la Miley Cyrus, sí. ¿Vale? O sigui, esta és la cançó de la boda, la que ell li va presentar. Sí. Pues ella, Flowers, està basada en aquesta cançó, però és la contestació. Una contestació, una vegada ja no estàs enamorada. Claro. O sigui, ell li diu... Quan jo era el teu home, ¿vale? Jo t'hauria d'haver regalat flors, t'hauria d'haver portat a passejar per la platja, bueno, ha portat a ballar, tota aquesta classe de coses. I ella, a Flowers, li diu, no necessito que em portigues flors, perquè jo me les puc comprar. No necessito que... O sigui, puc anar tot sola a caminar per l'arena, puc anar tot sola a ballar. Puc parlar hores en mi mateixa, saps? O sigui, no te necessito perquè sóc autosuficient, sóc una dona autosuficient. Però és la contesta a la cançó de Bruno Mars que Hemsworth li va regalar. Va, però... Però està molt xulo, però està despatxada, doncs. No? Està despatxada, claro. Perquè suposo que abans sí que li agradava que passeja a la platja i parlar amb ell. I que li regalessin flors, però tampoc ho necessita. O sigui, ella, la cançó està molt bé perquè ella reflexiona. Al principi vaig plorar molt perquè sí que necessitava aquestes coses. Hasta que un dia me'n vaig donar compte que jo mateixa me les podia proporcionar.
Ja. Entens? És bonic pensar així també. És bonic pensar que tens una dependència d'una persona, però que arriba un punt que tu mateix ets autosuficient, sí, i aquesta dependència s'acaba. És que la dependència la tenim quan volem tindre-la. La no? Volem tindre quan perquè ens dona confort. Quan estem enamorats vull tindre aquella dependència. Sí, perquè és com tu unixes la teva energia, s'unix a l'aquella, sí, persona i se fan una sola. I això sí que és una... Però saps per què t'estic ficant en dubte aquesta cançó? Perquè jo suposo que Liam Hemsworth li va escriure, li va fer quan estaven enamorats. Claro. Ja li ha escrit quan no estan enamorats. Bueno, però és a dir, durant el temps que tu m'has regalat flors, doncs m'ha anat bé, però també me n'he donat compte, ho he plorat quan ja no les he tingut, sí, però també me n'he donat compte que si vull me les puc comprar jo. Però que ha sigut això més, és bonic. Ha sigut més elegant que Shakira. Ha sigut molt elegant, aquesta cançó a més és molt xula, és un ritme així dels anys 80, no, però... No el menciona. Encara que, a veure, si és la contesta a la cançó que tu m'has regalat, ja, lògicament ets tu. Però no van tan mal la llet que Shakira, potser. No, és més fina. Però bueno, Shakira és lliure de fer, claro, que vulgui. Pot fer el que li dóna la gana, ella està facturant. Està també facturant a saco. A saco. I mos ha dit a totes les dones del món que sí, nosaltres ja no hem de plorar, que hem de facturar. I això no, no però mira, té això preu. Això me fa ràbia. Això pues no té preu. No, això me fa ràbia. No totes les dones... Els homes també se'ls trenca el cor. Vale, pues que diguen algo. Bueno, ja ho diran. Pues no. Sí, los escoltaré. Oh, mira, Àlex Ubago totes les vegades que està plorant molt perquè bé, no estima ningú. Però mira, el que compren Àlex Ubago són dones. Ja ho sé, però no veus? És que a mi no m'agrada diferenciar sexes amb això. No, és que no és de diferenciar. És que em dona ràbia que quan una parella es trenca, automàticament l'home ha de sortir... És el malo. En no. El tema de Shakira, amb el tema de Shakira i Piqué, jo crec que els malos han sigut els dos. No, per què? Perquè, pel que m'han dit, Shakira ja li estava fent molt la vida impossible a Piqué. Piqué ja estava fart. Bueno, també. Però qui es menjava la mermelada, a veure? No, és que... La mermelada, Jordi, no de la nevera. Que Shakira té prou diner per comprar-se tota la mermelada del segons món. Segons els amics de Piqué, Clara, sí, Chia només ha sigut una de mils. O sigui, imagina el que, sí, tingut que aguanta esta dona. Vale. Però... Així, estem fent de jutges tema sense tindre, sí, proves, clar, o sigui, estem aquí... És que he donat un exemple que no toca. Yeah, però he dit, yeah, que els homes també patin desamor. Claro que sí. Molt desamor. Claro que sí. I igual és que quan se trenca una parella... quan se trenca una parella normal, vale? Sense terceres persones, vale, ni res. Sí. Moltes vegades l'home és com continua sent com el culpable. I jo crec que el trencament d'una parella, quan no hi ha pel mig res més, perquè s'acaba l'amor, perquè l'amor s'acaba, jo crec que els culpables han jo de ser els dos. Jo crec que no s'acaba. L'acabem les persones que no actuen bé, però no té per què acabar-se. Jo crec que l'amor va tota la vida. Ho crec, eh? Jo sóc de que l'amor s'acaba, científicament comprovat, i que continua el carinyo. Però mira, has d'escoltar Antonio Banderas quan descriu això justament, perquè és molt interessant, és un home que sap molt. Què diu? Què hi diu? Que són etapes de l'amor. És a dir, que nosaltres estem acostumats, tenim una cultura que és molt, que vol moltes sensacions a la vegada. I claro, aquestes sensacions fortes, tan bèsties, només les tens el primer any. Però que després, si tens paciència i pots crear algo bonic, a partir d'aquí ve un altre tipus d'amor, que també és amor, que potser és més amor que el del principi, que són reaccions pues, com instintives. Però això ho diu Antonio Banderas, que va tallar amb Melanie Griffith. Antonio Banderas va viure un munt d'anys amb Melanie Griffith. I després amb una altra dona. Bueno, i què? Que la va deixar per Melanie Griffith. Bueno. Antonio. No, però és un punt de vista que jo el veig molt vàlid. Consejos te doy... Vale. Saps? Bueno, en Melanie Griffith són molt amics, eh? Ja ho sé, ja. Igual que Bruce Willis i Demi Moore. Sí, sí. Són, sí, íntims amics. Que o sí. Sea... Bueno, però la primera època va ser xunga també. No, han... claro. No, i qui era més també que han fet que són molt amics i ara... Bueno, Antonio, Alessandro Lecchio i Anna Obregón. Molt bé. No, també van acabar malament, però després... Però després han sabut reconduir este amor que tenien, que a la millor continuen tenint, sí, en un altre nivell. Pues dia, està bé. A mi l'altre dia sortia Pipi Estrada amb la seva primera dona, que és la dona del seu fill, que ha guanyat el concurs aquest de Telecinco. I eren amics, i la dona va dir, bueno, el primer any o los dos primeros años l'odiava, incluso le tiré toda la ropa por el balcón tal, pero al final nos hemos unido y somos los grandes amigos con un nexo en común que es nuestro hijo y claro, somos muy amigos y nos tenemos un cariño tremendo. Ya está. Tremendo. Pues está bien, eso es chulo también. Pero eso te digo que el amor acaba, pero el cariño puede continuar. Pero imagina que esta relación continúe. Que yo creo que Shakira... Bueno, Shakira... La otra día has visto, ¿no?, el TikTok que va a penjar. No, pásame el... És un TikTok que surt ella fregant, com si estigués fregant, amb una cançó d'alguna persona molt famosa que diu que continuo enamorada però estoy limpiando los restos de tu amor, una cosa així. Però que està ella com... I ho va penjar al TikTok. També vaig veure el dia de Sant Valentí. Ho va penjar el dia de Sant Valentí. Vale. Pues està clar, està enamoradíssima. Està enamorada encara, pues bueno...
Per desgràcia, s'ha enamorat de la persona equivocada. Shakira, també, no mos enganyéssim. No, i potser Piqué també se va enamorar de la persona equivocada. Perquè t'enamores d'una persona equivocada quan veus que aquell amor... Pues no. Però quan ets una persona que no saps el que vols, com és el cas de Piqué, que ara està en clara, però que antes ha estat en no sé quantes van dir, que no ho sé tampoc, però això és el que han dit els seus amics i ho sabran segur. O sigui, a vegades se va ser Juan Arbó. Perquè té un mèrit increïble, és un escriptor, de veritat, en una qualitat molt bèstia, perquè... Tenien, per exemple, a València a Blasco Ibáñez, vale? Que se li van fer sèries a la tele als anys 80, la gent gran ho recordarà, Canyes i Barro, tot això, la Barraca, totes aquestes sèries tan xules. En canvi, Sebastià Juan Arbó no el coneixia ningú i tenia la mateixa qualitat literària. Vull dir, la gent que l'eix, que l'estudia, que hi ha molta gent per aquí que l'estudia, Emili Rosales, que és un gran erudit de Sebastià Juan Arbó, vull dir, hi ha molta gent d'esta zona que això ho sap, que és un escriptor potser d'un nivell pues, grandíssim i que no l'han valorat, que no se l'ha fet famós. O sigui, d'entrada se l'hauria de fer llegir als instituts perquè la gent jove... Ara mateix m'acaba d'enviar un missatge, eh? Qui? El teu fill. Me pareix molt bé. Quina coincidència. Pues, sí, perquè m'ho està escoltant? No. Ja, m'ho està escoltant? No, és impossible que ens escolti ningú ara. Vaiga. Ens escoltaran quan toca. Ah, vale, ostres. És que estàs rompiendo la màgia de la ràdio, Sílvia. Estic trencant la quarta paret. Sempre estàs trencant la màgia de la ràdio. Va, què diu, Joan? No, que estic anant per fer una entrevista a la ràdio per parlar de la notícia, perquè és notícia avui, és que s'ha sabut, de que la UAP i l'Ajuntament d'Amposta li han renovat perquè continuï buscant els tresors. És l'Indiana Jones. Sí, senyor. És Indiana Jones. La literatura també existeix. Clar que sí, la literatura són tresors. És que són tresors. Doncs, i què tenim a Estèric Sílvia Forcadell per estar més guapos aquesta setmana? Bueno, pues Estèric Sílvia Forcadell comencem a tope en los corporals, en los aprimaments, en los drenatges, en les reafirmacions, en tot el que necessitem per a preparar-nos de cara a l'estiu, perquè ens hem de preparar ara. O sigui, al febrer... O sigui, si volem que surti al maig-juny, que és el que ens interessa per començar a anar a la platja o per a canviar-nos el vestuari, pues anar més en la roba pues, més curteta, més liviana, més transparent, tot això, pues és ara que hem de començar. Que se nota la pell firma. Que se nota la pell firme, lluminosa, jove, perquè volem rejuvenir el cos també. Sí. La cara també, vale? Perquè tot l'hivern hem estat rejuvenint la cara i ens ha funcionat. Pues ara volem començar a rejuvenir el cos. Molt bé. Doncs a rejuvenir el cos, i què tenim allí? Doncs, tenim de tot. Tenim la M-Shape, que és la que te fa 40.000 abdominals per sessió, que tu te l'has d'acabar de fer. A veure com vens. Tenim la lipolàser, que és la que ens crema el greix. Me l'ha d'acabar de fer. Te l'has d'acabar de fer, que ja saps que te va de meravella. Sí. Vale? I... Vaig anar quan estava coixo. Claro. Però, escolteu, veniu a migdia perquè vos quedeu allà dormint, feu unes migdiades mentre vos aprimeu. Sí. Brutals. Claro, sí. Fos tranquil·let, música... Claro, música bueno, relaxant. Digues el WhatsApp, que t'han d'enviar el WhatsApp. 638-58-77-64. 64, torna-ho a repetir, torna-ho a repetir. 638-58-77-64. Una cosa, que no hi pugen els preus, al contrari, estic fent ofertes. Que dec ser l'única del món que no puja els preus, perquè vas a comprar i te mors, eh? Bueno, pues ojalá hi haguen esteticienes com tu. No? Ojalá. Sílvia Forcadell, moltes gràcies. Gràcies a tu, Jordi. I ens veiem ja la setmana que ve. Sí, que t'esperen. Vinga, adéu.